Territori Sonor, el teu aparador musical. L'estrena. Continuem avançant en la nit del dimecres i ho fem amb la primera estrena del programa d'avui. Ens la porten Mans de Destral and 10 Rusty Strings. Prou tampoc el meu país, que tot... Ja coneixíem Mans de Destrals i els oratges canviants, que en 2019 es van portar el reconeixement com a millor lletra en els Premis Ovidi per la d'este tema que escoltem, Hombres en la pluja, i a més va estar nominat a millor disc i a banda revelació. Ara, acompanyats per 10 Rusty Strings, ens proposen un viatge mental i emocional per evadir-nos en estos dies de confinament. Manel Villar, ànima del projecte, ens en conta més detalls. Hola, com va? Com ho porteu? Escolteu un moment. Mans de Destral i 10 Rusty Strings vos proposen fugir del confinament per un moment en una càpsula espacial. Tanqueu els ulls i imagineu-vos passejant pel centre de València, com fèiem abans. Si esteu atents, els veureu. Des de les parets ens contemplen aquests nàufrags perduts en la immensitat del cosmos, envoltats de cables, nàufrags que suren entre ferralla espacial. Estos personatges misteriosos són una metàfora de nosaltres mateixos, de com estem de desorientats en aquest viatge infinit que és la vida, i també els podem trobar en les parets de Roma, París, Londres, Noruega, Bielorússia, en tot el món. És l'obra de Day, amb H al final, un artista urbà valencià que triomfa per tot el planeta i que ens ha inspirat una cançó de quarantena que es titula precisament així, Day. La lletra diu coses com: des d'aquesta nau de ferro rovellat guaita a l'espai un tripulant que fa memòria i no recorda on volia anar. Doncs bé, mireu, ens ha fet moltíssima il·lusió que a Day, a l'artista, li hagi agradat molt aquesta cançó, perquè crec que hem sentit aquesta connexió amb la seva obra i també perquè som un grup que ens encanta creuar els límits entre els gèneres musicals, de la música amb la literatura o de la música amb l'art. Doncs res, espero que dediqueu uns minutets de la vostra vida a descobrir Day, la cançó, i també a un artista increïble que crec que hem de reivindicar. Gràcies i fins pronte. De rius cabalosos, fonts i estanys serens i plourà sovint. 10 Rusty Strings són Albert Antolí, Alaitz Zalbidea i Carlos García, qui juntament amb Mans de Destral han decidit retre homenatge a l'artista urbà valencià Day. Per cert, Day és un dels artistes urbans més destacables de l'art contemporani des de fa més de 20 anys i les seues obres tenen una atmosfera única. Són històries de personatges amb una visió futurista i una miqueta espacial. Ara sí, tanquem els ulls i ens deixem emportar a altres realitats sonores i espacials, tal com reflecteixen les parets pintades per Day, amb la música de Mans de Destral and 10 Rusty Strings. Això és Day. Sense rumb, desorientat, atrapat als laberints de galàxies de les quals mai no coneixeràs l'abast. Universos paral·lels, universos bifurcats, universos avorrits vestits amb rimes consonants. No coneixeràs l'abast. Des d'aquesta nau de ferro rovellat guaita a l'espai un tripulant que fa memòria, no recorda on volia anar. Només queda una espurna d'energia, haurà de decidir si encomanar-se a Venus o encomanar-se a Mart. Si anem arrere o avant, els nostres cossos suren entre ferralla espacial, naufrags perduts al vell mig d'aquest viatge infinit.
Amb este aire futurístic passem a un altre plànol.